Benvolguts a Fil a l'Agulla, un podcast de Mònica Cortals i Jana Martínez, dues noies escrites per Mercè Rodoreda i Sally Rooney. Com cada mes, us portem un capítol destinat a una temàtica que ens obsessioni. El capítol d'avui és un especial Oscar Wilde. Posem fil a l'agulla. Bon dia, Mònica! Com estàs? Hem tornat, Com Hem tornat. Sí, fa molt, Sí, que no gravem un episodi. és com tornar a casa. Sí, tornar total. És el tercer episodi ja, Fort. No m'ho acabo de creure. És el que dèiem ara, en plan, síndrome de l'impostor total. Sí, estem tenint una mica síndrome de l'impostora, però Sí, estem... no, però molt bé. Però bé, sí, Sí. estem tenint molt bona rebuda. Sí, o sigui, agraïments a la gent Sí, que ens moltes està... gràcies, Sou els moltes millors. gràcies. Sí, perquè ara som conscients del que és haver publicat els 2 primers capítols. I que la gent ens escolta, en plan, no som... Sí. No som només tu i jo. No, i fa com por, però a la vegada és No, superxulo. Molt guai. Sí, estem molt contentes, la veritat. I jo volia dir una cosa, volia aprofitar com aquesta intro per posar-nos una mica al dia i explicar-vos que ahir va ser el meu aniversari Vale. i la Mònica es va presentar a les 8:15 a la meva universitat, Havent dormit 4 hores, havent dormit 4 hores després Tranquil·lament. d'un dia de viatge, d'avions, de Renfe, molta clar, Renfe. molta Renfe, molts avions, i es va presentar amb un ram de tulipes i Ja està. un llibre. És Quin que per llibre qui no és? sabia, la Jana i jo ens casem. Sí, ens casarem, o sigui que les persones que estiguin involucrades amb nosaltres en un futur que sàpiguen que No passa res, sí. Us deixarem i ens casarem nosaltres. Prioritats. Exacte. I em va regalar el poemari d'Idea Vilariño, en plan, la poesia completa d'Idea Vilariño. Jo vull que sàpigues, això és prime time, en plan, no ho sabies. El què? Quan te la vaig... O sigui, et vaig comprar el llibre fa com 4 o 5 dies i jo abans d'anar a dormir me l'he anat llegint. O sigui, abans de regalar-te. És com aprofito i me'l llegeixo, no? M'encanta. Jo hagués fet el mateix, de fet. O sigui que... No. Et puc dir que està molt bé. Sí, és un regal com molt fil a l'agulla codet. Sí, realment sí. I un punt de llibre de Sorolla. Fantàstic, també, s'ha de dir. Sí, vaig estar a punt d'agafar-me'n un per mi, però... Bueno, jo te'l passa regalo res. pel teu aniversari, no passa Vale, res. genial. I res, volia com explicar aquest petit moment perquè va ser molt romàntic. Jo crec que és de les coses Sí. més maques que han fet per mi Ai, mai, de veritat, quan Va ser em mor de preciós. cop. Sí, em vaig sentir molt estimada. Moltes Sí, estem gràcies. casades i aquest podcast és el nostre bebè. Total. I el nom és fil a l'agulla. Anava a dir, quin nom li posem? Encarna, com la planta. Sabeu que la planta, que ara mateix no sé si es veu, es diu Encarna? Espero que sí. M'encantaria. Bé, No es veu, no? No passa no res. es veu. Bueno, tenim una planta aquí darrere, ¿vale? Ja passarem una foto i ho posarem a l'Instagram i li hem ficat de nom Encarna. Bé, bueno, deixem aquesta introducció més personal. Sí, o sigui, avisem que el podcast d'avui Sí, i el del mes que ve seran una mica més laxes, sí, podem dir. més relaxats, no? Sí que és veritat que el d'avui, bueno, sobretot està com molt basat en Oscar Wilde, evidentment, perquè és un especial Oscar Wilde, que aquest mes que esteu escoltant aquest episodi, al novembre, fa 125 anys de la seva mort. I per això vam decidir dedicar-li aquest episodi. I he de dir que la idea va ser de la Laia Regincós. La Laia Regincós, Sí. directora de l'Ela Geminada, que ens va proposar, quan li vam explicar la nostra idea boja de fer un podcast, de fer al novembre un especial Oscar Wilde. Molt bona idea, he de dir. Molt bona idea. I ja I està. aquí estem. Aquí estem fent un especial Oscar Wilde i també ens va enviar els llibres dels que parlarem, sobretot. Boníssims, per cert. Sí. Ara després Després ensenyem bé. ho ensenyem bé. Però això, volíem donar-los les gràcies a tot l'equip de l'Ela Geminada i sobretot a la Laia. I podríem entrar, no? Ja una mica en Oscar Wilde, què et sembla? Em sembla que perfecte, som-hi. Val, començo... Comença Jo fent una mica a fer... fent Sí, biografia així... em sembla perfecte. Resumint? Dale. Val, doncs aviam. Oscar Wilde neix a Dublín l'any 1854, és fill d'un cirurgià i mare escriptora, que això serà important, Sí. òbviament, Molt perquè ja influenciat, mama això, molt clar. d'aquest món. Sí, estudia a diverses universitats, entre les quals el Trinity College, té una educació molt completa, Perquè és irlandès, ens Sí, encanta aquest petit òbviament. moment. A mi m'encanten els irlandesos. i el Trinity College, en plan, de cop ho vaig relacionar amb... Amb Normal People! Uf! Parlarem algun dia de Normal People? Sí, Hauríem, no? clar, òbviament. Sí. Bueno,
És que jo crec que realment sempre està com allà, latent. és omniscient, Sally Rooney és Déu. és omniscient en el nostre podcast. Bueno, doncs Oscar Wilde combina els estudis universitaris amb diferents viatges, mentre va publicant els seus primers poemes i tal, en revistes i diaris. Llavors, va agafant així com una mica de fama i el 1882 fa una sèrie de conferències als Estats Units sobre la seva visió de la filosofia estètica. Que ja saps que jo amb la filosofia estètica de Wilde La Mònica té un tinc un debat conflicte. intern, sí, tinc un conflicte, però bueno. Sí, Oscar Wilde defensa molt l'art per l'art, que d'això ja en parlarem quan toquem a la decadència de la mentida. La cosa està en que en aquestes conferències estableix les bases del que posteriorment serà el dandisme, del qual el dandy anglès, que ell n'és el màxim exponent. Total. I es fa amic de figures importants com ara Verlaine, que ja et diu molt el tipus de persones que són tota aquesta gent. Sí. Es va casar, va tenir 2 fills, que posteriorment van renunciar al cognom. Fatal, no? Sí, per lo que ara explicaré o sigui, el 1895 se l'acusa d'homosexualitat, fa 2 anys de presó i de treballs forçats, he de dir que tot el cercle literari anglès i tot el cercle com més progressista protesten i tal, però no. I a la presó, clar, perquè no sé si sabies que va anar a la presó perquè el pare del seu noviet ho va descobrir el baró de no sé què. Sí, i el va denunciar i va anar a la presó. Efectivament. Per això. Però, i a la presó va ser quan li va escriure De Profundis, sí, que és aquesta carta tan maquíssima, llarguíssima i supermaca d'ell amb una mica de despit, perquè clar, sí, no, per culpa seva està a la presó, saps? Però és una carta espectacular. Sí. A la presó també escriu Balada de la càrcel de Reading, que també és una obra bastant important. Sí. Segurament, pels que no el coneixeu, igual us sona el nom per la seva obra narrativa més important, bueno, l'única que té realment de narrativa, que és El retrat de Dorian Gray, que és una tergiversació del tema del Faust, que és un tema com molt latent a la literatura en general, i també fa teatre, com ara Salomé, que és una obra escrita íntegrament en francès, o La importància de dir-se franc, que en anglès és The Importance of Being Earnest. Sí. Brutal. O sigui, jo la tinc, me la vaig llegir a tercer d'ESO, obligada per la meva professora de català. Increïble. No l'he llegida i tinc moltes ganes. És molt divertida. Sí? O sigui, és humor anglès pur i dur, però és una obra que passa molt bé, molt divertida, la veritat, molt... És que Wilde té molt això, És un tio molt irònic, molt sarcàstic, és molt graciós, i a mi m'encanta. O sigui, totes les obres que he llegit de Wilde, que tampoc són moltíssimes, però les que he llegides té sempre aquest punt que m'encanta. I també Wilde, també és aquest dandy, no? També va parlar una mica de filosofia de la moda, que Laila Geminada té aquell recull de textos de filosofia de la moda, i hi ha un text de Wilde que és graciosíssim. O sigui, és ell com criticant les modes actuals d'Anglaterra i dient com hauríem de penjar... No sé què. Del mort i d'aquí el vetlla. És igual. Total. I ens encanta. A mi és que jo me l'estimo molt, Li tinc com molt de carinyo. Sí, jo li tenia molt de carinyo fins que vaig llegir el de l'ànima de l'home sota el socialisme, que m'ha fet patinar una mica. Però la resta, la resta molt bé. Bueno, jo ja he dit que tinc un debat amb com la política de Wilde, a vegades. Clar, jo no l'he llegida, Potser de sobte em cauria malament, però bueno, li perdonem. Sí, direm que és un personatge amb capes. Sí. I ja està. Com tot bon personatge. Efectivament. Molt bé. I, bueno, acaba morint, no? Sí, perdó. Jo l'he deixat allà a la presó. Està viu perquè sí. Ja està. Quan surt de la presó, se'n va a París, canvia de nom, que això és així un fun fact. Fun fact? Sí, adopta una altra identitat. I es mor el novembre de 1890, com tu has dit, fa 125 anys, en una situació d'inestabilitat econòmica molt forta i problemes de salut derivats de l'alcoholisme. És que clar, no va tenir una vida fàcil, tampoc. No, però aviam, quants autors de la literatura universal han tingut vida fàcil? Ja, literal. Vull dir, aquí tothom es mor per alcoholisme. Sí. És com espera, Baudelaire? Sí. Vale, Baudelaire es mor com en una casa d'aquestes de caritat portada per monges, i tal és el nivell que quan ella es va morir les monges van fer un exorcisme a la seva habitació. Què dius? Això no ho sabia. Sí, ho van explicar a Literatura Universal 2. Doncs, o no vaig anar aquell dia a classe. Clar, grups diferents, igual només ho van dir el meu, però efectivament, de lo cucu que està... Bueno, crec que era Baudelaire, igual ara m'estic confonent, però jo diria que direm que és Baudelaire. Que parlant de Literatura Universal 2, en Jordi Sala, ara sembla out of context, però en Jordi Sala i l'Anna Noguer farà un esdeveniment organitzat per Virtú i l'Ela Geminada, és aquest moment de promo, ho sento, que parlaran d'Oscar Wilde. Yo he venido a hablar de mi libro. Yo he venido a hablar de mi libro, chicos! I és que al meu altre projecte Virtú farem
un esdeveniment Oscar Wilde per celebrar el 125 aniversari de la seva mort i després farem lectura de textos de Wilde. Per tant, el 3 de desembre, tots a la Mercè de Girona. Val? Ja Obligats. està, obligats, us obligo. Molt bé, doncs, després de fer aquesta introducció amb la seva vida, havia pensat en parlar del meu llibre preferit Sí, no de entrem Wilde. ja... I un dels meus llibres preferits per sempre, de veritat. O sigui, m'ha canviat la vida aquest llibre. Jo crec que és el llibre de l'any. I això és Sí, molt... O és sigui, fort, és molt fort. Crec que és el millor llibre que he llegit Vale. en tot l'any i potser en més temps, el tinc absolutament guixat, tinc com totes les pàgines marcades. És el Crític com a artista que va ser publicat el 1891. Es tracta d'un diàleg que és molt elegant, molt irònic i que és altament reflexiu, evidentment, com és Oscar Wilde. És entre dos amics, l'Ernest i el Gilbert. M'encanta que sigui, no? L'Ernest Sí. i el Gilbert. M'agraden. De coptes... No sé parlar. De sobte són dos catalans de poble. T'ho juro, Tant de m'encanta. Palol de Revardit. Sí, total. Aquesta conversa és a Vic. Com diu Salvador Oliva a la introducció de l'edició de Lila Geminada, una de les moltes qualitats del crític com a artista és justament la d'evitar que esdevinguem paullussos cultivats. És, doncs, una lliçó sobre la manera com hem de llegir o escollir qualsevol obra d'art. I després afegeix que l'essència de l'obra és ensenyar-nos a caminar pel camí recte del saber en tot allò que fa referència a l'art i la literatura. I aquesta és una mica la idea que vertebra aquest llibre. I és que el diàleg és un exercici d'aproximament a l'art, sobretot el més elevat, que per Wilde és la literatura, tot i que diu que l'art més perfecte és la música. Per tant, ho deixa caure. Sí, I no en parla com molt, però és xulo aquest moment. Però sobretot, com el títol bé ens indica, és una demostració de com la crítica motiva l'art i com aquesta també és una forma de creació. I és una idea que trobo que està present en tot el llibre, i que Wilde ens deixa anar a l'inici de la primera part. És com... I diu que gairebé no ens queden misteris en l'art i que ara mateix se'ns dona tot mossegat. Ell diu, avui en dia ens queden tan pocs misteris que no ens podem permetre el luxe d'estar-nos-en de cap. I això em fa recordar com molt a totes aquestes narratives i tots aquests debats que sorgeixen arran d'alguna obra. Per exemple, penso molt en el cinema de David Lynch, que de sobte tothom diu, bueno, no tothom, no? Però hi ha gent que diu, ai, és que no s'entén. O, no? Que dius, què vol dir Lynch amb això? O incomoda, per cert, que és un tema que ens agrada. Sí, un dia parlarem també de la incomoditat. I tota aquesta cosa una cosa que no entenem, que ens incomoda, aquesta superficialitat en part també, és una cosa que Wilde clarament critica. Va una mica en contra d'això. Sento que Wilde sempre defensa molt l'art per l'art. O sigui, que l'únic final de l'art, l'únic objectiu és ser l'art en si. Sí, tot i que després ell iguala molt, com anirem veient, la crítica amb l'art, llavors pensa que donar-nos una cosa tan mastegada no té gràcia, no? És una mica com aquesta idea. I per endinsar-nos en aquesta lectura, que de veritat no puc recomanar més, m'agradaria fer-ho a través d'un dels meus fragments preferits, que diu així. Després de tocar Chopin, em sento si plorés per pecats que no he comès mai, i com si em lamentés per tragèdies que no són les meves. Em sembla que la música sempre produeix aquest efecte. Crea un passat que desconeixíem i ens ompla d'uns sentiments de dolor que s'havien amagat de les nostres llàgrimes. Puc imaginar un home que hagi viscut una vida d'allò més normal i que, escoltant per casualitat algun fragment musical, descobreixi, de cop i volta, que la seva ànima, sense que ell en fos conscient, ha passat per experiències terribles. Ha conegut alegries espantoses, salvatges amors romàntics o grans renúncies. Aquest fragment deliciós. Ens està parlant d'aquest gran poder que té a l'art, no? Que en contra de que a vegades nosaltres podem pensar que és que l'art ens permet connectar amb les nostres experiències personals i ho podem viure a través d'una altra persona, ella ens està volent dir que l'art té un poder encara més gran i que és gràcies a aquest podem viure passions que no són nostres, no? I descobrir-nos també vivint experiències que no hem tingut mai.
no sé, a mi aquesta visió de l'art em sembla molt, molt maca i penso que ens passa també sovint, no? I no sé, és que jo em vaig quedar com molt amb aquesta idea perquè sempre havia viscut l'art com cosa que em permet connectar amb les meves pròpies experiències. Clar, i ell t'ho defensa una mica com al contrari, no? Que Exacte. la teva experiència també et permet viure l'art i viure experiències que no són teves. Exacte. M'explico? Que de sobte estàs sentint passions que no has sentit mai i sento que és molt així l'art. Després d'aquesta declaració tan potent que podríem dir que també es troba de diferents formes al llarg del llibre, se'ns introdueix el gran tema del diàleg, que com hem dit és la crítica d'art. L'Ernest, que fa una mica aquest paper que trobem molt a famosos diàlegs com els platònics, que és com aquest personatge que fa les preguntes adequades, però que no és a través d'ell que se'ns explica la teoria. Que va filant. Exacte, sí. Com Va l'excusa, apuntant, sí, l'excusa sí. perquè allò no sigui un monòleg superteòric. Exacte. I després és a través d'en Gilbert, que és qui expressa les idees del dandy, i veiem que en l'Ernest apunta amb un tema que és que en els millors dies de l'art no hi havia crítics. Ell diu això al principi, i en Gilbert diu que no és pas així. Que de fet ens explica com li devem als grecs l'existència de la crítica de l'art, tot dient que ells van ser una nació de crítics. I diu, reconeixent que l'art més perfecte és el que reflecteix l'home completament, en tota la seva infinita varietat, els grecs van elaborar la crítica del llenguatge, considerant-lo sempre el mer material d'aquest art. Fins a un punt que nosaltres, amb el nostre sistema accentuat d'èmfasi raonable o emocional, difícilment podem atànyer. Els grecs, per exemple, estudiaven els moviments mètrics de la prosa tan científicament com els músics moderns estudiaven harmonia i contrapunt. I no cal dir-ho, amb un instint estètic més profund. Jo aprofito per fer un peron Sí, filològic, però és que a mi la mètrica grega és una cosa que em fascina molt, perquè a més, no sé si ho sabeu, però en grec, a part de les vocals, o sigui, tu tens les teves vocals, però a més hi ha vocals llargues i curtes. Vale? Llavors, tota la mètrica grega es basa en anar com barrejant aquestes vocals més llargues i més curtes. O sigui, tu tens la O i la O. Ai, m'encanta, vale. Llavors, Vale. o sigui, si ja de per si la mètrica és una cosa complicada, Sí. quan has de barrejar tempos de vocals ja és una cosa... És que És un engranatge perfecte. Sí, els grecs eren fantàstics, eh? Sí. Cada dia queda més demostrat que ells ja ho van fer tot i ja ho Ja van està. dir tot, eh? És que em sembla bastant evident que van ser molt superiors en molts sentits, eh? I mira que a mi m'agraden més altres èpoques, de la filosofia, però és que la grega, no sé, sempre acabo tornant a allà. Però bé, tornem al que ell diu, que la crítica del llenguatge és el mer material d'aquest art més perfecte, el qual reflecteix l'home completament, i que nosaltres difícilment ho podem atànyer, no? Ja que hem convertit l'escriptura en una altra cosa. Cal dir que ell parla de la seva època en aquest llibre, però vaja, que ho Que sí, podem s'aplica. transportar a l'actualitat, sí. Em va semblar molt revelador quan parla d'això, d'aquesta altra cosa, i ell ens ho explica fent ús d'una història, la de la ceguesa d'Homer. No sé si la coneixes. Sí, sí que hi ha com diferents teories Vale. sobre... Bueno, això es diu el debat homèric, crec. Sí, Que és sobre si realment va existir o no, si hi ha gent que diu que Homer és simplement com un pseudònim sinònim d'aeda o de poeta. sí, Saps? O sigui, que era com un grup de diferents poetes que firmaven el mateix nom, hi ha gent que diu que sí que va ser una única persona, que era un esclau d'una zona en concret. Bueno, hi ha com 1000 teories sí. i una defensa això, que Homer era un poeta cec. Sí, doncs ara parlem d'aquesta ceguesa, però volia comentar que just l'altre dia a classe de metafísica, justament, amb el meu professor Josep Olesti, vam parlar d'Homer, de la Ilíada i de L'Odissea. l'Odissea, i que a ell li sembla molt evident que no les va escriure la mateixa persona. No! No, ell diu que és molt evident que no, pel simple fet de com tractar la glòria d'Aquil·les. I ell Sí. diu que a la Ilíada Aquiles viu per aquesta glòria i sap que morirà, però li és igual perquè ell vol Vale. la glòria del soldat. Això, perdó, faig altra... Sí, sí. Això es diu l'aidos i el païdós, Vale. que són dos termes És veritat. grecs com molt importants. Sí. O sigui, l'aidos és la glòria en vida, diguéssim, els Sí. mèrits en vida que tindrà un soldat, un guerrer, el que sigui, i el païdós és la manera com serà recordat. Exacte. Vale. Llavors, o sigui, l'objectiu de qualsevol home grec que se respete
era aconseguir les dues, o sigui, aconseguir victòries en vida, però sobretot aconseguir ser recordat de manera honrada i de manera... O sigui, que t'admiressin un cop ja mort. Exacte. Llavors, o sigui, la base de la Ilíada és aquesta l'Aidos i idea. el Paidós d'Aquiles. Total. Doncs ell diu que això, que està molt present a la Ilíada, després a l'Odissea, quan apareix Aquiles, l'esperit seu, no?, que està mort, ell se'n penedeix. Ell diu com això de m'hagués agradat no ser ningú i haver viscut la meva vida doncs sent un pagès i no estar ara aquí mort, no? I fa com aquesta distinció. I ell diu que només per aquest fet pensa que ja no estan escrits per la mateixa persona. I vaig dir, uala, quina declaració. Sí. I volia deixar-ho caure Ja està. aquí per Avui estem per fent veure què tants penseu. incisos. Sí, estem fent molt... No passa res, ja hem avisat. Sí, però bueno, és xulo també. En fi, com tornant a la de la ceguesa d'Homer, Wilde pensa que aquesta història podria ser perfectament un mite que els grecs utilitzaven en els dies en què la crítica artística tenia un paper tan important, per dir-nos que el gran poeta, i cito, sempre és un poeta que hi veu menys amb els ulls del cos que amb els de l'ànima. I que també és un vertader cant que construeix la seva cançó fora de la música, que repeteix per dins cada línia una vegada i una altra fins que ha captat el secret de la seva melodia i que canta en la fosca paraules amales de llum. Que poètic, Sembla Góngora, de cop. Sí, de sobte, sí. Queda molt, molt poètic. I llavors ell parla d'aquesta... que pensa que és un mite per explicar això, que s'ha de parlar amb els ulls de l'ànima. Sí. I és també quan diu que la veu era el mitjà i l'oïda el crític. Ho deixa caure. La veu al mitjà, l'oïda al crític. Sí, interessant. Com veieu, estem mencionant molt el paper del crític i l'estem posant amb molt de valor, perquè per Wilde l'artista i el crític són igual d'importants. Sense la facultat crítica no hi hauria cap creació artística digna de ser anomenada com a tal, diu ell. I es queda tan tranquil. Ell només ens diu que el propi artista ha de tenir la facultat crítica, l'esperit de la tria, de l'omissió. I no només això, sinó que és gràcies a l'esperit crític que apareixen noves escoles d'art, nous moviments. I encara va més enllà plantejant una altra qüestió. Què és més difícil, fer una cosa o parlar-ne? És que això també, en teoria literària, és una de les bases. De dir, si tu tens el nucli, diguéssim, que és el moviment del moment, i la perifèria, que són els moviments contraris. O sigui, són com tot allò que no s'hi adhereix al moviment que està passant. Sí. Llavors, és la tensió entre nucli... Tensió, no, atenció. Vale? És la tensió entre nucli i perifèria el que fa que et creïn nous moviments. M'explico? Sí. Llavors, jo ho veig el mateix, amb l'artista i el crític, la tensió entre un i altre és el que fa que la roda segueixi. Clar. I té molt de sentit. Se'ls pot unir tot. És que sí, sempre. És que és tot un cercle, és tot una espiral, tot va sempre connectant-se. I a mi aquesta pregunta que es planteja ell, de si és més difícil fer una cosa que parlar-ne, va ser una sentència que em va acompanyar molts dies després de llegir-ho. I era com, uau. I crec que té molta raó, perquè ell després diu que sent el llenguatge el pare del pensament, l'acció és molt més fàcil. I diu que en l'art no requereix necessàriament d'una explicació a l'art, un argument rere aquest, perquè podem fer per fer, no? Una mica, l'art per l'art. En canvi, dir alguna cosa sobre el que estem fent o el que altres han fet és molt més difícil. En l'art. No sé, jo estic com molt d'acord. Vaig com rumiar-hi bastant i vaig pensar, uau, sí, té tot el sentit. Hi ha coses que, per mi, no es poden preguntar. De fet, com diria Wittgenstein, ara una mica filòsofa, és massa insensat. Hi ha qüestions, és que això ens ho van explicar a classe amb el Tractatus Logico-Philosophicus, que és tot un exercici d'ahir dient que aquestes qüestions que s'està plantejant és massa insensat perquè no en podíem dir gaire cosa, però és com a través de les seves reflexions és il·luminador, però està com molt present aquesta insensatesa. I és perquè donar resposta és molt, molt, molt arriscat. Sobre qüestions, per exemple, metafísiques, és molt arriscat donar una resposta. I, de fet, el professor que he mencionat abans, en Josep Polesti, va dir un dia a classe, en referència a Spinoza,
que la gran dificultat és que moltes coses les podem pensar, però no imaginar, perquè imaginar és fer tangible. El gran repte és poder tenir la capacitat de pensar sense la necessitat d'imaginar. I potser m'equivoco, però va molt relacionat amb el que Wilde diu. Perquè imaginar, com he dit, és fer tangible, és posar en paraules. En canvi, pensar s'apropa més a crear sense la necessitat de conceptualitzar. A mi m'acosta això, Sí? No ja però estàs perquè... d'acord? Sí, després en parlaré, però abans ho parlàvem tu i jo. D'això de... Tu no pots percebre res que no tinguis ja en el teu còmput mental. Ja. Llavors, per mi la idea aquesta de pensar sense imaginar és com que no m'acaba de quadrar, no? Sí, entenc el que dius, però jo crec que tu pots pensar una cosa, però imaginar-la poder és com... Que pot semblar que és al revés, Pot semblar contradictori, però imaginar per mi és com fer més tangible. Com fer-te la imatge mental. Sí. I que tu pots pensar una cosa sense haver de fer com tota aquella conceptualització darrere. I tu pots fer alguna cosa sense realment saber què estàs fent. I després dir-ne alguna cosa és molt més complicat. Val. No ho sé. És interessant plantejar-s'ho, sí. Cadascú que es faci les seves idees. Però sembla que igualment no acabem de definir què és el crític, no? Quin és el paper de la crítica d'art. Wilde diu: pots estar segur que la crítica és un art en ella mateixa, i de la mateixa manera que la creació artística implica fer entrar en funcionament la facultat crítica. I, de fet, sense ella no es pot dir que existeixi en absolut la crítica. La crítica és realment creativa, en el sentit més elevat de la paraula. La crítica és, de fet, les dues coses, creativa i independent. I fins i tot parla de la crítica com a impressió, dient que la més elevada és a la seva manera més creativa que la pròpia creació. Sí, o sigui que la crítica més elevada és encara més elevada que la pròpia creació, ja que és per ella mateixa i en ella mateixa. És la seva pròpia raó d'existència. Aquí m'encanta... Li encanta ser supercontundent, a Wilde. Sí. Tu creus que després se'n penedia de les seves sentències? Perquè és molt arriscat, dir coses com aquestes. Jo crec que no. O sigui, el veig com una persona tan dandy. Ja. Jo crec que no, que ell deia, per lo que me queda en el convento. Me cago dentro, total. Però és que a més tenia raó, per tant, clar, que no s'ha d'empenedir. I fins i tot parla de la crítica com a impressió... Bueno, això, perdoneu, estava repetint un altre cop el mateix, però per ser una mica més específics amb la funció del crític, Wilde ho exemplifica d'una manera absolutament preciosa, parlant del crític com a intèrpret, la tasca del qual consisteix a mirar l'obra com si d'una deessa es tractés, intentant intensificar els misteris que amaga, sent conscient de com de privilegiat és en fer encara més preciosa l'obra pels homes. O sigui, el crític se n'adona de la preciositat de l'obra com si estigués mirant una deessa i n'és conscient del seu privilegi i de poder intensificar encara més aquesta bellesa. I en fer això, per Wilde també intervé un altre factor, la personalitat de l'artista. I diu: com més gran és la força amb què la personalitat del crític intervé en la interpretació, més reals, més satisfactòries, més convincents i més autèntiques són les seves interpretacions. I rere tot això s'amaga la idea de la vida de l'obra, la qual no acaba en ser finalitzada. Què opines? A mi em mata, aquest tio. Però és com que la meva neurona no computa. Ja. Sí, bueno. És interessant donar-li voltes. Efectivament. Sí, abans d'analitzar-nos tant en aquesta idea, per tancar una mica el llibre, llegirem un petit fragment de la segona part del diàleg. Sí. On se'ns dona una definició de qui és el crític, que al final és el que vol explicar durant tot el llibre, no? És el que tu deies, que va molt al voltant, però li costa molt. Però al final és el que vol dir, sí. I diu: perquè qui és l'autèntic crític sinó aquell que carrega els somnis, les idees i els sentiments de milers de generacions? Aquell que a qui no li és aliena, cap forma de pensament, a qui cap impuls emocional se li fa obscur. I qui és l'autèntic home de cultura, sinó el que, a través d'una erudició precisa i d'un rebuig escrupolós, ha aconseguit un instint ple d'intel·ligència i d'autoconsciència i ha après a separar les obres bones de les dolentes. I així, per contacte i comparació, s'ha convertit en mestre dels secrets de l'estil i de les escoles. I en pot entendre els significats i escoltar-ne les veus.
i ha pogut desenvolupar aquell esperit de curiositat desinteressada que és l'autèntica arrel i l'autèntica flor de la vida intel·lectual. I havent après el millor del que se sap i es pensa en aquest món. Viu, i no és una fantasia dir-ho així, entre els immortals. Immortals en majúscula. M'encanta. Quan Sí, ho fa subjecte, Sí. Sí, Ernest, la vida contemplativa, la vida que no aspira a fer, sinó a ser, i no tan sols a ser, a esdevenir, i això és el que ens pot donar l'esperit crític. Esdevenir, De sobte, Hegel present. Toma ja. M'encanta. O sigui, de crítics en queden pocs, Sí, La en som veritat. conscients. i ens encantaria morir-nos i dir que ens hem apropat, ni que sigui una miqueta a això. Sí, a mi, de veritat, és el meu goal. Tu ja has dit que és de les millors lectures que has Sí, fet mai, que sí. t'encanta. M'encanta que aquí en el guió posa un petó Oscar Wilde, te quiero, nene. Això ho vaig ficar jo. Vale, i ara sí, ja, que per tancar una mica aquest llibre i passar al següent, parlarem de la vida de l'obra, aquesta idea que també menciona Wilde de que l'obra acabada té una vida independent, que després pot entregar un missatge ben diferent del que l'artista volia donar. Sí. Que tot això de la interpretació de l'artista, de veritat que no sabeu el debat que hi ha respecte al tema en crítica literària i en teoria de la literatura. M'ho imagino. Sí, cada escola diferent té les seves idees i... Va. A qui ens recorda tot això? El nostre estimat Roland Barthes, amb el seu famós escrit sobre la mort de l'autor. T'estimo, guapo. O sigui, aquest text és el que tu et fa conèixer l'autor. Sí, de fet, Jo he sí. de dir que el vaig conèixer a través de tu. I sobretot ara teories literàries contemporànies, que és l'assignatura que estic fent, i no parlant de parlar de Barthes. És que icònic. Barthes o Barth? Jo ja no sé com pronunciar. Jo dic Barthes. És que el meu profe diu com Roland Barthes. A mi un cop em van corregir i em va dir, com que Barthes? I em van dir Bart. I mira, jo no sé pronunciar Sí, no, en francès, ens és em igual. sap greu. És igual, en aquest text, sí, Barthes és com que fa una mica de definició de què és l'autor i de les seves funcions. Sí. Ens diu que l'autor és propietari de l'obra. O sigui, això surt com molt per la censura d'una obra definida per dicotomies. O sigui, cap al finals del segle XVIII, segle XIX, pel capitalisme, sobretot, Sí. que es crea més la idea aquesta de propietat i propietat intel·lectual, es va creant la idea d'autor com a propietari de la seva obra. Vale. M'explico? Després també hi ha la universalitat de l'autor. Vale. Sí, venim, per exemple, de l'edat medieval, on només els textos com més científics tenien una autoria Clar. i la resta són o sigui, autors desconeguts, i a mesura que va avançant les èpoques, L'autor es fa més present. l'autor es fa més present, també recordem, per la raó número 1, que és el capitalisme i la propietat. Sí. Val? Una altra cosa que tenen els autors és, en teoria, la construcció complexa, o sigui, s'atribueix textos a individus... Espera, un moment. Sí. No, imposta los textos. Jo he de dir que aquest factor no l'he acabat d'entendre mai. Vale. No passa res, saltem. No passa res, no passa res. I una altra cosa que fan molt els autors és jugar amb el jo versus el nosaltres. O sigui, depenent de com volen que es transmeti la seva obra, parlar des del jo i des de l'individu i des del propietari de l'obra, m'explico? O parlar d'un nosaltres i fer universal. Vale. És tot un tema, la cosa realment. està en que sí. O sigui, el text de Barthes es dedica a definir una mica què és l'autor i sobretot en parlar de la seva mort en el sentit de un cop tu com a lector llegeixes aquella obra, l'autor no t'importa. O sigui, tu no el veus, tu crees tota una altra lectura de l'obra independent del que volia dir l'autor i fins i tot es planteja de realment l'autor volia dir alguna cosa. I que no és tan no és tan important si volia dir una cosa o no, i parlar una mica d'aquesta necessitat de que mori l'autor. Sí. O sigui, tu ja m'has dit 1000 vegades que per tu aquest text va ser una revelació. Sí. Per mi també, tot i que he de dir que jo el pateixo més perquè l'estudio més... Jo és que recordo llegir-lo de sobte un dia treballant a la feina, o sigui, la feina que tenia fa uns estius. Estava tan tranquil·la allò després de dinar esperant el torn, perquè feia horari partit, i el torn de tarda, i estava allò allà tan tranquil·la, i vaig trobar aquest text i vaig dir, vamos a leerlo, i me'l vaig posar, i va ser com, uau, perquè no havia llegit res sobre el tema, per tant, suposo que també per això va ser com tan revelador, perquè no havia llegit gaire sobre el tema. Òbviament, el primer moment en què et diuen no, el que volia dir l'autor t'és igual, després de passar-te tota la teva educació amb què volia dir l'autor amb això, què volia dir l'autor amb aquesta metafora, en el moment en què dius més igual. És que l'hem de matar. L'hem de matar, efectivament. Matar el pare. Si no mates el pare no pots fer la lectura teva. Exacte. Jo entenc que és una revelació. Sí. Vale.
Et sembla si passem ja al següent? Em sembla perfecte. Doncs jo em posaré a parlar molt una mica més breument, la veritat, perquè crec que ens estem estenent molt, d'una altra de les obres de Wilde editades per la Geminada, gràcies a la Geminada per fer això, que és un recull de 2 diferents textos, L'ànima de l'home sota el socialisme, que ja he dit que no m'hi trobaran, per tant intentaré no parlar-ne gaire, i una altra que sí que m'ha semblat molt interessant, que és La decadència de la mentida. I em centraré sobretot en aquest. Perfecte. Com tu, Jana, jo també tinc tot el llibre superpintat, remarcat, o sigui, crec que es pot veure... Sí. La decadència de la mentida es tracta d'un diàleg entre 2 homes, que són Vivian i Cyril, una mica la mateixa dinàmica del que parlaves tu abans. No? Perfecte. N'hi ha un que va fent com les preguntes que van donant la forma al text i l'altre va contestant. Doncs Vivian va recitant primer en veu alta, o sigui, el seu article que està escrivint per un diari, perquè ell està molt enfadat, i el text aquest que està escrivint és en realitat una crítica punyent sobre el realisme en l'art. El realisme en general. Vale. I a la voluntat de deixar enrere la mentida, vale? I ens planteja realment si és possible, i fins i tot si és desitjable, representar la realitat de manera fidel. I si es pot fer, no? Exacte, o sigui, si és possible, però a part de si és possible o no, ella et diu que no ho hauríem de voler fer. Vale. Que és que no, li és igual, en plan, que te la peli, perquè és que no és el teu objectiu. Sí, et diu, vale? sí. Llavors, Wilde, a través de Vivian, carrega contra tots els grans lectors els grans autors de la literatura universal. És el que dèiem abans, o sigui, es riu de la mort i de qui el vetlla. Literal. Li és igual. I cito, diu, fins i tot Robert Louis Stevenson, aquest mestre encantador de la prosa delicada i fantàstica, està corromput per aquest vici modern que no sabem anomenar de cap altra manera. Se li pot sostreure tota realitat a una història a còpia de voler-la fer massa verídica. Vale. Sí, m'encanta això de dir, com més realista ho vols fer, menys realista et sortirà. Més artificial, més preparat. I menys real. Total. Com aquesta paradoxa. The Black Arrow arriba a ser tan poc artística que no conté ni un sol anacronisme per poder-ne presumir, mentre que la transformació del Dr. Jekyll es llegeix perillosament com un experiment tret de The Lancet. I ell està, a favor de l'anacronisme, fins i tot, Clar, perquè no és realisme. Wow. O sigui, ell està a favor de tot el que no sigui realista. Està molt enfadat contra el realisme. Està molt enfadat. I pensa que tu, com a artista, has de ser un mentider. Que per respecte al teu públic has de mentir. Jo recordo que Iris Murdoch, no me'n recordo exactament com era la frase, però era com que per intentar dir la veritat s'ha de ser un artista per no pronunciar-la com una mentida. Algo així va dir, i jo estava com molt dins d'aquesta idea de... Perquè un tema que tu i jo parlem sovint és si es pot dir quelcom completament fidel a la realitat. No? Fins i tot en el nostre dia a dia. No? Si podem, per exemple, en recordar històries, ja estem ficcionant la nostra pròpia vida, no? Sempre ho explicaràs des de la manera com tu vas viure. Exacte, per tant, ja hi ha una ficció dins. Exacte. Sí, o sigui que ell diu abracem-ho. Abracem-ho, efectivament. Vale. No cal que ens esforcem a ser realistes perquè no ens surt. Vale. Per tant, a prendre pel sac. Exacte. Molt bé. Sí, ell, ja us dic, carrega contra Robert Louis Stevenson, contra Ryder, Haggard, Henry James, Hall Crane, William Blake, o sigui, carrega contra tothom. Vale. Wilde, a través de Cyril, fa la resposta a Vivian i planteja un tema superinteressant que és el valor artístic en l'acte de lectura i sobretot de relectura. Vale. No? Sí. Diu, hi ha alguna cosa de certa en el que dius i és indubtable que malgrat el divertiment que podem trobar llegint una novel·la purament moderna, rara vegada en traiem un plaer artístic en la relectura. Aquesta és potser la millor prova rudimentària per distingir què és literatura i què no. Si no es pot gaudir llegint un llibre un cop i un altre, no serveix de res haver-lo llegit. Amén. Això jo estic molt a favor. Jo també. Jo soc una persona que rellegeixo moltíssim. Same. Remiro pel·lis, remiro tot. Sí, o sigui, total. I si una cosa la torno a visitar i no m'aprodueix res de nou, ja no m'agrada. No, totalment. Jo si acabo un llibre i penso, ja està, el llenço, i fins i tot, no el llenço literalment, vull dir... Els quartos... Sí, i no ja seria un llibre mai, vull dir, el guardo i no dic res més sobre això, o fins i tot quan acabo un llibre i no m'acompanya durant uns dies com coses que he llegit, ja no m'agrada. Dic, ja aquest llibre no és bo. Sí. I després, i aquí ja ve el temazo, que a mi m'encanta. El gran moment per la Mònica. Que és sobre, o sigui, parla de l'art i la realitat. Sí. Vale? Cyril, que és un dels dos personatges, defensa que la natura i la vida són imitacions de l'art.
Vale. Per fer-ho, arriba a afirmar, per exemple, que la boira se l'inventen els impressionistes. O sigui, diu que fins abans de l'impressionisme la boira hi era però no la vèiem. Vale. M'explico? Sí. Diu, cito, considera la qüestió des d'un punt de vista científic o metafísic i ja veuràs com tinc raó. Al capdavall, què és la natura? La natura no és la gran mare que ens ha infantat, és creació nostra. És el nostre cervell que adquireix vida. Les coses existeixen perquè les veiem, i el que veiem i com ho veiem depèn de les arts que han influït en nosaltres. Hi ha una gran diferència entre mirar i veure una cosa. No es veu una cosa fins que no se'n veu la bellesa. Mira, això és molt dentista. O sigui, Total. és l'únic d'aquest fragment que penso, no. Llavors, i només llavors, entra en l'existència. Avui dia la gent veu boires no pas perquè hi hagi boira, sinó perquè els poetes i els pintors li han demostrat el misteriós encant de tals efectes. Mira, la frase en la que diu que les coses existeixen perquè les veiem i el que veiem i com ho veiem depèn de les arts, jo pensant, ets Berkeley, de sobte? Are you Oscar Wilde o ets Berkeley? És cosa d'irlandesos. Sí. Berkeley era irlandès també. Doncs mira, em sap greu perquè jo ara parlaré de semiòtica. Per parlar de semiòtica he de parlar de Saussure, que crec que és francès, si no m'equivoco, Vale. i de Peirce, que és estadounidenc. Sí que deixem els Els irlandesos, irlandesos fora. Bueno, No passa res. Un petó Bueno, als parlaré sobretot de irlandesos. Peirce perquè és la semiòtica de la qual jo estic més a favor. vale, Vale. a tope. Resumint, la semiòtica és una mica com la ciència que estudia com ens relacionem amb el nostre entorn. O sigui, Vale. com rebem la informació i, sobretot, com ens comuniquem amb aquesta informació i amb el nostre entorn. No? Llavors, una base de la semiòtica, sobretot de la semiòtica estadounidenca, és que la teva percepció de la realitat sempre estarà molt limitada pel teu sistema de percepció. Val? M'explico. Un exemple molt clar. Si un ésser humà arriba a una habitació i veu que hi ha un triangle groc amb un senyal com d'un raig enmig, Sí? posat sobre un armari, no llegirà, mira, és un triangle groc amb un raig enmig. O no dirà, m'agradaria més que aquest triangle fos lila. Sinó Sí. que interpretarà, això vol dir que aquí hi ha electricitat i que, per tant, Compte. alerta peligro. Claro. No? En canvi, si entra un cèrvol en aquesta habitació, veurà aquest triangle groc amb un raig enmig i no pensarà res. No interpretarà. Per què? Perquè els seus sistemes d'interpretació estan totalment diferents. És a dir, si hi ha coses que un cèrvol veurà de manera molt més clara o que per ell tindran una informació molt definida i que per nosaltres passen totalment inadvertides. Vale. Què vol dir això? El que diu Wilde. La nostra manera de veure el món està totalment limitada per la capacitat que tenim d'interpretar el nostre voltant i, sobretot, per els elements culturals que ja tenim en el nostre input mental. M'explico? Sí, ho has sigui- explicat perfecte. És que m'encanta tot això perquè també sento que és un dels temes que en filosofia també s'han anat com tractant al llarg de la història de la filosofia. I quan m'ho vas explicar va ser com, uau, que xulo que també això es porti al camp de l'art i m'encanta que Wilde... De la llengua, que sí. Exacte, de la literatura, i m'encanta que Wilde digui, no, doncs una cosa existeix perquè un artista li ha donat un valor. Exacte. O sigui, un dels elements de la semiòtica és el tema de l'objecte, que és allò que el signe, que és el que tu reps, apunta. M'explico? Sí. Si nosaltres interpretem signes, no objectes. Però sense objecte no hi ha signe. Total. Llavors, hi ha... I un signe... És que jo això ho estic estudiant a filosofia del llenguatge, tia. Ai, m'encanta! Els signes types o tokens. Sí. Pues mira, ho estic fent a filo del llenguatge. Vale, m'encanta, perfecte. Sí, és tot aquest tema. O sigui, en castellà es diu objeto dinámico i objeto inmediato. Vale. Objeto real i objeto semiòtico, és el mateix, depèn de la nomenclatura. Llavors, tu tens l'objeto real, que seria, per exemple, una pedra en el camí, o en aquest cas la boira. Vale. L'objeto real és quan tu no li has donat cap mena de significància. Quan el teu cap no ha llegit res més, o sigui, quan aquell objecte no té més importància més enllà de si mateix. I després hi ha l'objeto semiòtico, que és quan ja ha sigut semiotitzat, és a dir, quan el teu cervell ja ha extret una informació. Vale. Per tant, el tema de la boira ens va perfecte. Sí, la boira, com a objeto real, existeix, però nosaltres no la percebem fins que la cultura, l'art, no ens permet semiotitzar aquesta boira. Mira, a mi aquest tema em té boja. No, és increïble. I m'agrada molt més estudiar-ho així, que com ho estic jo a filo del llenguatge, que és com molt més fred i molt més abstracte. Llavors això, o sigui, Wilde defensa moltíssim que no és que la vida que l'art imiti a la vida, Vale. no és que sigui una cosa realista, Vale. sinó al contrari, ella es carrega el realisme i diu no, perdona, la vida imita l'art perquè nosaltres comprenem la vida a través de el que ja hem viscut. I què hem viscut? L'art. O sigui, a través de tots els inputs que se'ns han donat a través de l'art, entendrem la vida d'una manera o d'una altra.
Per tant, és l'art qui imita la vida. Saps que hi ha una frase... Ah, no, perdó, per tant, és la vida qui imita l'art. Vale. Saps que hi ha una frase molt graciosa d'una pel·li de Woody Allen que crec que és com Mysteries in Manhattan o alguna així, no recordo com es diu la pel·li exactament, però és algo Mysterious en Manhattan o no sé què, que hi ha com un assassinat al seu edifici i és ell i la Diane Keaton, que fa poc que va morir, i just es interpreten un matrimoni i al final hi ha com moltes bogeries, no? Pel·li de Woody Allen, tal, molt graciós, no sé quantos, i hi ha un moment que diu com mai tornaré a dir que la vida no imita l'art, no sé què, perquè li passen com tantes bogeries i diu alguna així, que en aquest cas seria al revés. Però em fa molta gràcia perquè té una nit tan surrealista, tant de pel·li, que diu mai tornaré a dir que la vida no imita l'art. En aquest llibre, Wilde arriba un moment com que per expressar la seva idea d'això de que la vida, la vida imita l'art, comença a inventar-se coses, com ara, per exemple, t'explica. Com si, mira, jo tinc un amic que es diu Hyde de cognom, que un dia estava caminant pel carrer, es va xocar contra un nen, el nen va caure, o sigui, exactament el mateix que passa a la primera escena de Dr. Jekyll i Mr. Hyde, vale? Però t'ho explica com si fos la vida real, i no, clar, i en el moment en què es va adonar de que estava imitant el llibre, es va espantar tant, que va entrar a una botiga a demanar ajuda, van ajudar el nen, no sé què, no sé quantos, i quan vaig sortir de la botiga es va donar que el botiguer es deia Jekyll. Uau, vale. No, això s'inventa. Però t'ho inventa com per exemplificar això. Exacte, que és la vida que imita l'art. I no al revés. Perquè si aquesta persona no s'hagués llegit Jekyll i Mr. Hyde, ni s'hagués enterat de que el botiguer es deia Jekyll, no hagués pensat res del fet de, ostres, m'he xocat contra un nen. Sí. M'agrada veure-ho així. Oscar Wilde és una figura interessant. He de dir que aquí ho explica molt bé. Sí. Veus? Sí que ara t'agrada, no? Aquí sí. Quan parla de literatura i de crítica literària, sí. Vale, molt bé. Quan parla de política ja és un altre tema. Ja és qüestionable. Sí. Doncs molt bé, Mònica, Hem arribat cap al final. Ens ha avui una mica, Bueno, una mica igual com els altres, no? Ens diuen a producció que més o menys igual, o sigui que perfecte. Mira, hem arribat ja a la part de les obsessions del mes. Una part que, sincerament, m'encanta. És com, saps aquesta sensació que tens quan acabes un llibre? Sí, que de cop dius, he de processar. Sí, i és el moment de les obsessions per mi. Sí. És aquesta sensació. En fi, mira, us explicaré una mica les meves obsessions d'aquest passat mes d'octubre, que han estat molt variades. Aquest passat, encara octubre no ha acabat, però ja estem al final. Primer de tot he estat molt obsessionada en buscar càmeres i l'Ian de producció ho sap, perquè li vaig donar molt la tabarra amb càmeres, perquè pel meu aniversari, en teoria m'anaven a regalar una càmera, al final hem decidit que estalviarem, per cert, t'ho estic explicant ara, estalviarem i me compraré una més bona, però ha sigut com un tema molt present en la meva vida, buscar càmeres, mirar-me vídeos de gent parlant de càmeres, escriure a tots els meus amics que saben de càmeres. Hola, i aquesta càmera què et sembla? I tal, no sé què, recomana'm càmeres. Així que si algú té recomanacions de càmeres, obriu-me per Instagram, sisplau. També he estat molt obsessionada en Marina Tsvetaeva, perquè hi vaig llegir el poemari de Fites, i ara estic obsessionada amb la literatura russa, tia. No comparteixo, No? Uau, però has de llegir la Marina Tsvetaeva, és que t'encantaria. Jo ara mateix estic estudiant el formalisme rus. Vale. I jo sento literatura russa i m'entren com si fos freda, estic de gallina, no. Bueno, però t'ho juro, que de veritat, que la Marina Tsvetaeva és autora que a tu t'encantaria. I sí, poemari de Fites, que va ser premi de traducció. Sí, molt bon poemari. I també, estic oberta a recomanacions de literatura russa, no en sé gaire, per tant, feel free. És com que estic de sobte, en lloc de recomanar jo coses, és com, recomaneu-me coses a mi, sisplau. Al revés, avui. Literal, De fet, he estat també molt obsessionada amb el fet de fer 20 anys. Sí, és que és un tema. És un tema, és que he pensat molt, com de sobte, uau, 20 anys. De sobte ja no soc teenager. Sí. De sobte, si em quedo embarazada, ja no soy una embarazada adolescente. No havies pensat això? No ho havia pensat. Primer que vaig pensar. Que tia, madre mía. No ho havia pensat mai. Ara ja és embarazo en plan adult normal. Ja soc una adulta. Jo no soc una adulta. No, jo tampoc, no passa res. Però bé, és un tema que m'ha obsessionat. També m'ha obsessionat d'organitzar festes d'aniversari i aquestes pesques que... Buf, quina mandra, com fer totes aquestes gestions. Ho passo malament, sincerament, però bé.
I res, també m'he obsessionat moltíssim amb l'idealisme alemany perquè l'estem estudiant. vale. Random, out of context. De sobte m'encanta Hegel. Tinc 20 anys i de cop, visca. Sí, que Visca l'idealisme. visca l'idealisme alemany, ara m'encanten els alemanys, que parlant de Hegel, que és com que l'estem estudiant moltíssim, no trobeu que té cara de gall d'indi? Això m'ho va dir l'Eloi i la Martina, shout out to Eloi i Martina. No li poso cara ara mateix a Hegel. Era un tio molt lleig. Sisplau, si a postproducció li podeu ensenyar una foto de Hegel ara mateix a la Mònica. Bueno, no passa res. Perquè, t'ho juro, llueix gai d'indi. Sí. Una... Uf, Ostres. però horrorós, fort, això. Sí, fatal. Ostres, sí. Veus? És que té cara de gai d'indi. Uf. Bé, és un altre tema, però que m'encanten l'idealisme. I, bueno, per acabar una mica amb temes ja més musicals, no? Deixar com la filosofia de costat, he de dir que he entrat en el món les petúnies. A mi m'ho has descobert tu, la veritat. Sí, no les coneixia, ha sigut gràcies a la Núria, la meva punky preferida, i ara estic obsessionada també una mica amb aquest tipus de música, amb les petúnies, amb Remei de Cala Fresca, També, que ve a Barraques Girona. certament, Sí, que en Joan, que no ho escoltarà perquè no escolta els perquè no nostres escoltes... podcasts, Per tant, aprofitem aquí que no ho escoltarà per dir, Joan, bro, què cony estàs fent? Escolta els nostres podcasts. Doncs en Joan està obsessionat amb Remei de Cala Fresca. mira, em sembla tan malament. Sí. Jo vaig estar 2 anys i mig, Jana, intentant-li posar música catalana... No sortia. No, és que no m'agrada. Ara li agrada, perquè podem explicar, no? Podem explicar-ho. Perquè la gent ho entengui, en Joan és l'ex de la Mònica, Efectivament. un ex que ens portem molt bé Ens amb portem ell. molt bé. Semblem dos lesbianes. Saps? Sí, Sembla que som dies 3 anys i de cop som millors amigues. Total. I no escolta els nostres podcasts. No. I estem enfadats. Molt. Però bé. I ara es quedi calvo. Sí. Ojo! Queda't calvo! Toma ja! I quines han estat les teves obsessions, Mònica? Va. Aviam, a mi una obsessió molt heavy que he tingut és escriure'ns cartes, perquè, no sé si ho sabeu, però jo ara mateix estic visquent a Santiago de Compostela, o sigui, estic a 950 quilòmetres. Ho sap perfecte, els quilòmetres? A 940 i alguna n'hi havia, crec. Llavors, la Jana i jo, com a bones intenses, ens escrivim cartes. M'està encantant fer això, la veritat. Llavors, la meva obsessió és com buscar sobres monos, decorar els sobres, buscar postals... La Mònica m'envia una carta amb el sobre tan mono, El sobre vermell, com de cartró fort. va dibuixar... Sí, filigranes. Sí, allò. filigranes. L'enganxina la tenies tu o la vas Sí. comprar expressament? No, la tenia d'unes... O sigui, jo cada any em compro les agendes de Coconote, agendes, vale. que aprofito per recomanar-vos les agendes de Coconote, que són... Que sí, capitalisme. Fa 4 anys que me les compro i m'encanten. Que sí. I sempre venen com amb enganxines i les guardo. Doncs em va posar una enganxina de Klimt, que m'encanta Klimt, i va ser Perfecte. xulíssim. Sí. Bueno, això, o sigui, la meva obsessió és buscar-te coses mones per enviar cartes, descobrir cafeteries cookies per Santiago, perquè Santiago he de dir que és una ciutat molt romantitzable, sobretot a la tardor. Sí, total. Com a bona tia que té Pinterest i viu a Galícia, m'estic buscant una gabardina, que ha sigut també la meva altra gran obsessió. Uau, Perquè, no, vinc a queixar-me. A Santiago no plou i fa vent. Que és pitjor. Llavors, tu portes paraigua, però és igual. Acabes xopa igual perquè et ve en totes direccions. És I jo, horrorós, això. quan vaig arribar vaig pensar, la gent d'aquí té zero creativitat al vestit, tothom va amb gabardina, tothom va igual. Ara ho entenc. Doncs ara toca buscar una Llavors, gabardina. Recomanacions de gabardines. recomanacions. Clar que sí. I, aviam, també s'ha notat molt que està arribant la tardor, per tant, cada any, m'he obsessionat amb pel·lis de Tim Burton. Quina és la teva preferida? La novia cadàver. He Uau, de dir, es fa tant per tu? l'he vist des de petita, m'encanta, me la sé la recito, si cal. L'altre dia vaig tenir el plaer de descobrir-li a una persona, la novia cadàver, i veure en prime time la seva reacció. M'encanta, Uf. m'encanta. No, m'encanta. I a nivell musical m'he enganxat molt a la playlist que tenim compartida. Que es diu Per quan ens trobem a faltar. Amén. Que és, o sigui, és playlist de senyor alcohòlic que va amb jaqueta de cuir Literalment, i que porta com amb les mans a la butxaca. És Bob Dylan És Bob Codet. Dylan, sí. Tot i que no hi ha cançons de Bob Dylan, Sí, crec. sí que sí. sí. Just Like a Woman, crec Sí, que hi ha. alguna n'hi ha. just, sí. I res, també m'he obsessionat molt amb cançons de musicals. He tornat a la meva època musical Sí. a escoltar El fantasma de l'òpera i El jorobado de Notre Dame. Uala, m'encanta. Jo no he Sí. estat mai molt en aquesta... Ai, jo soc Només molt amb la tia. La Land. Em sap greu. Sí, gràcies. I ja estaria. No? Ja està, fins aquí Doncs bueno, acaba només l'episodi. queda demanar-vos perdó pel... No, demanar-vos perdó avui no toca. Avui no toca demanar perdó. Una mica sí, perquè estem com molt disperses. Sí, demana perdó per això.
no? Però bé. Bueno, donar gràcies un dia més als nostres realitzadors, Liam Pozo, Uri Guitar, al nostre productor Joel Solís, que avui no hi és però el tenim als nostres cors, Sí? a Ràdio Tordera pel suport, a l'Héctor per haver vingut, i a la xica esta per cedir-nos la seva cançó, A la Jana Comas per la portada. I ja està, no? I ens veiem el mes que ve per posar fil a l'agulla. Clar que sí. Adéu!